Catalunya viu una situació d'emergència nacional. El català ha passat de ser la llengua habitual de gairebé el 100% dels ciutadans a principis del segle XX a veure's reduïda per sota del 50% a finals dels 90. Aquesta tendència, lluny de revertir-se, s'ha accentuat. En tan sols 20 anys el català ha passat a ser la llengua natural de menys del 36% dels ciutadans, una dada preocupant que s'agreuja amb la franja jove. Segons el Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat, menys del 27% dels menors de 25 anys tenen el català com a llengua habitual. Molt per sota del llindar del 30% en què els lingüistes adverteixen que les llengües entren en un procés irreversible d'extinció. Addicionalment, la immigració massiva dels darrers 20 anys ha comportat l'arribada d'1,5 milió de persones a Catalunya, que degut a la feblesa estructural del català no ha pogut ser assimilat i ha assumit majoritàriament el castellà com a llengua d'ús habitual. La desaparició del català no és un fenomen aïllat. Es calcula que vora un 90% de les 7.000 llengües que es parlen actualment al món s'hauran extingit a les darreries del segle XXI. No podem permetre que el català pateixi aquesta sort i esdevingui una llengua morta per inanició. Cal salvar el català. Cal preservar-lo. La importància d'aturar i d'integrar la immigració, així com de repatriar els immigrants il·legals i deportar els immigrants violents, no és només una qüestió lingüística, sinó també econòmica i de seguretat pública. L'islamisme radical preeminent entre els imams a Catalunya va manifestar-se amb tota la seva cruesa als atemptats de la Rambla i de Cambrils el 2017, provocant 16 morts i més de 150 ferits. La introducció de la religió islàmica en àrab a les escoles, impulsada pel govern de Junts per Catalunya i d'Esquerra, impedirà la integració dels fills dels musulmans i en facilitarà la seva radicalització. Catalunya és un dels territoris amb més renda per càpita d'Europa, però els catalans no ens beneficiem d'aquesta riquesa, ja que som sistemàticament espoliats per l'estat espanyol, que ens roba més del 40% dels impostos anuals. Tot i tenir el mateix PIB per càpita que França, el salari mig català és un 28% inferior. La constant arribada de mà d'obra barata, la falta d'inversió en infraestructures i la desorbitada pressió fiscal provocada per l'espoli fiscal espanyol han cronificat la pobresa i la precarietat dels treballadors i de les empreses catalanes. Catalunya ha de tornar a ser lliure, rica i plena. Hem d'esdevenir una economia de mercat moderna que aconsegueixi un creixement sostenible, permeti que tots els ciutadans se'n beneficiïn i que sigui compatible amb la preservació de la llengua, del territori i dels costums del país. Durant els darrers 30 anys, la globalització ha provocat el tancament d'una gran quantitat d'empreses industrials que són el fonament de l'economia catalana. Les empreses catalanes no poden competir en països que no disposen de proteccions socials o que no compleixen una normativa mediambiental mínima. Impulsarem una política econòmica que preservi i faciliti el creixement de la indústria nacional. Per assolir-ho, reduirem la pressió fiscal, la pressió regulatòria, promourem la cultura de l'esforç i de l'estalvi, així com un sistema educatiu enfocat a l'excel·lència i al mercat laboral. Actualment, més de 300.000 catalans han hagut d'emigrar, un fenomen accelerat per la falta d'oportunitats i per les diferents crisis econòmiques d'ençà del 2008. Cal oferir una feina digna als joves catalans i les eines perquè puguin competir globalment de Catalunya estant. Hem d'exportar béns i serveis, no pas persones qualificades. Espanya vol que ens rendim i que acceptem que no som res més que una província. Als nostres polítics els sembla bé mentre puguin mantenir el càrrec i la nòmina. Per això ens intenten convèncer que la independència és impossible, malgrat haver-la promès de manera reiterada. La realitat és que o no n'han sabut més o els han tremolat les cames, perquè la independència no només és possible, sinó que és imprescindible per salvar la nació. Com a catalana, mare de 5 fills i regidora del Bressol de Catalunya, faig una crida a tots els nacionalistes, independentistes, liberals, conservadors, empresaris i treballadors. Conjurem-nos plegats per salvar Catalunya. Teixim una aliança catalana capaç de superar tots els obstacles que ens menen a la desaparició i a la mort. Salvem Catalunya, alliberem-la de tot jou. Compto amb tu.